història, però nosaltres, la nostra vela també té moltíssima història. Si ens remuntem 100 anys, aproximadament, ja sé que hi ha aquesta rivalitat entre Barcelona i Badalona per a veure on va ser, ens quedem en les dues poblacions, en les dues localitats, per explicar-vos que fa 100 anys, aproximadament el 1920, en aquella dècada, es va inventar el patí català, aquesta embarcació genuïna de casa nostra que s'ha exportat al món i que avui, al voltant de les 10, 11, fins a les 12 del migdia, els hem tingut tots en aquesta façana, en una imatge espectacular. 350 inscrits. Aquesta embarcació sostenible 100%, governada per una sola persona. Què és el que ha succeït? Com ha anat aquesta jornada? Hola, Miquel Ribas. Hola, companys, ja ho veieu, avui estem tocant sorra. En concret ens trobem al Club Patí Vela Barcelona a tocar del Port Olímpic i ens acompanya el seu president, en Rafael Figuerola. Què tal, Miquel, com va? Perfecte. Com ha anat aquesta